bon dia de nou. Què, com va tot? Bueno, esperem que cada dia un poc millor en aquestes eixides i que estigueu molt bé. Bueno, avui en la classe de valencià el que anem a fer és el repàs del vocabulari, de l'ortografia i de la gramàtica. Val? Esteu preparats? Vinga, doncs anem allà. Primer concepte que anem a recordar o refrescar i que vos anime a que feu un núvol de paraules en algun paperet que tingueu per ahí. Sí? Vinga, us llanço la primera pregunta, que és si en recordeu quines són paraules primitives. Si les recordeu, feu un núvol de paraules en la qual poseu paraules primitives i paraules derivades. Us deixeu uns segonets, val? I vosaltres apunteu. Sí? Vinga, anem allà. Molt bé. Heu recordat algunes paraules? Sí? Per exemple, paraula primitiva, per exemple, què podria ser? Telèfon? Molt bé, podria ser telèfon. Molt bé. I una paraula derivada? Què podria ser? Per exemple, jo tinc per així apuntada supermercat. Molt bé, podria ser supermercat. Molt bé. Abans que això anem a recordar una miqueta. Sí, anem a recordar que les paraules primitives són paraules que no provenen d'altres. Per exemple, la paraula mercat, una paraula primitiva. Sí? Per contra, tenim les paraules derivades, que la col·loque baix de l'altra i recordem que les paraules derivades són paraules que provenen d'altres, sí? O sigui, que provenen de les paraules primitives. A les paraules derivades li podem afegir un prefix que aniria davant de la paraula primitiva i aconseguiríem la paraula derivada, o d'una paraula primitiva més un sufix tindríem una paraula derivada. En aquest cas he utilitzat la paraula mercat dalt per a primitiva i si la volguérem passar a derivada seria supermercat. Segon concepte que anem a treballar. El segon concepte anem a recordar les paraules amb x, amb tx i amb ig. Sí? Hem de recordar, per exemple, la paraula x i on la podem utilitzar. Per exemple, darrere de consonant o dos a començament de paraula. Això ens podria servir per al nostre passaport. Sí? Són idees per a que us pugueu utilitzar. La X la posem així. Perfecte. La segona és paraules amb TX. Hem de recordar que s'escriu a principi de paraula, entre vocals i a final de paraula i derivats, com podeu comprovar així. Este seria un altre exemple per a poder posar en el nostre passaport. La col·loquem així. Molt bé. I per últim tenim paraules acabades en ig. Són a final de paraula en paraules derivades. Per això està colorit. Paraules derivades de tj, tj, tj. I així n'hi ha exemples d'aquestes paraules. Sí? Molt bé. La col·loque també així. I ja tenim el segon concepte que anem a treballar en el repàs del vot. Anem a per el tercer concepte, que este ja el portem arrastrant diversos trimestres, que és l'accentuació de paraules agudes, planes i esdrúixoles. Recordant què és la síl·laba tònica i després recordant quan s'accentua. Un recordatori
val? Sempre la síl·laba tònica de les paraules agudes és la última. I quan l'accentuarem? Quan acaben en vocal, vocal més S o en I. Quan siguen paraules planes, serà la síl·laba tònica la penúltima i no acaben en vocal, vocal més S o en I, o sigui, al contrari de les agudes. I per últim tenim les paraules esdrúixoles, que la síl·laba tònica és l'antepenúltima i s'accentuen sempre. Val? Tots aquests són els conceptes que anem a treballar en les activitats d'avui, a més dels verbs. Una vegada explicats els conceptes que anem a treballar en el repàs del blog, el que anem a passar és a fer les activitats. Així que agafeu el vostre annex d'activitats i anem a llegir els enunciats per a poder resoldre si tenim algun dubte. La primera activitat ens diu completa les frases següents amb les formes adequades dels verbs entre parèntesis. Molt bé, el que hem de fer és llegir la frase i veure com conjuguem el verb que està entre parèntesis. Perfecte? Molt bé. La segona activitat és completa les sèries de paraules que tenim ací baix, escrivint en primer lloc les grafies que falten. I després hem de buscar el mot primitiu acabat en TX o IG. Així que estem ja utilitzant el concepte aquest amb el concepte de les paraules derivades. Per exemple, faríem cartutxera amb TX i la paraula primitiva seria cartuts, acabat amb TX. Aquesta seria la segona activitat. La tercera activitat és completar la següent taula. Tenim unes paraules primitives i d'aquestes paraules primitives hem de treure paraules derivades. En el primer cas, derivada amb prefix, en segon cas, derivada amb sufix i per últim, derivada amb prefix i sufix. Faig l'exemple de la primera. Per exemple, seria paraula primitiva, control, derivat amb prefix, descontrol, derivat amb sufix, controlador i derivat amb prefix i sufix, descontrolat. Per últim, l'exercici 4 és fixa't en les següents fitxes. Vegeu que n'hi ha una barreja de colors i de lletretes. Són síl·labes soltes. Aleshores hem d'agafar-les i fer paraules d'una síl·laba, paraules de dues síl·labes i paraules de tres síl·labes. Per què? Perquè d'una vegada tinguem aquestes paraules classificades, en l'exercici 5 el que anem a fer és classificar-les. Agafarem les paraules que hem trobat de les síl·labes i les classificarem, treballant l'accentuació agudes, planes i esdrúixoles. Recordeu que si necessiten accent les hem de posar i si no necessiten no les hem de posar. Vinga, doncs ara vos toca fer la feina a vosaltres. Així com heu comprovat, el que volia també compartir és un poc el que podeu fer per als vostres passaports. He fet així uns xicotets resums. I a banda, vos recorde que la pròxima sessió farem la correcció junts dels exercicis. Així que espero que treballeu molt bé i que segur que és genial. Així que, xics, ens vegem el pròxim dia. Un beset, adeu!